Diu, des de la CUP de la Garrotxa volem donar a conèixer i fer públic un pacte que es va gestar des del Consell d'Alcaldes d'aquesta comarca l'any 2009. En aquest acord, a porta tancada, van decidir congelar les aportacions anuals en matèria de pressupostos que cada ajuntament de la comarca destina als serveis socials, en concret a l'ens responsable, el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa. És, doncs, des del 2009 que els diferents alcaldes de la comarca han estat d'acord en congelar l'aportació econòmica sense aplicar el que realment marca la llei i sense tenir en compte el cost real del servei i provocant certs desajustaments que el propi consorci ha hagut d'assumir fent mans i mànigues per trobar les fonts necessàries per mantenir els serveis mínims. Quan escassegen els recursos, els serveis es devaluen i debiliten. Per tant, estem davant d'una situació on no s'ha deixat d'oferir cap servei, perquè la llei així ho remarca, però aquests serveis s'ofereixen de manera precària, fet que provoca que el destinatari de les polítiques socials se'n ressenti. A nivell de dades, des de l'any 2009 fins ara, els ajuntaments de la comarca han deixat d'aportar al Consorci d'Acció Social de la Garrotxa una quantitat que podria rondar els 2,5 milions d'euros aproximadament. El 2016, per exemple, el cost total del servei de la Garrotxa està xifrat, segons el propi Consorci d'Acció Social, en un total d'1.450.236 euros. Mentre que l'aportació dels ajuntaments serà d'1.024.926 euros, 424.000 euros per sota de la llei. Creiem que estem davant d'unes xifres escandaloses. Perquè els serveis es donin, el consorci ha d'aconseguir aquesta diferència de diners a partir d'altres ingressos que obté com a tal, no? com a servei que ofereix aquests serveis. Però creiem que si no hi hagués aquesta manca d'ingressos per part dels ajuntaments, és evident que es podrien destinar a millorar la qualitat dels serveis prestats, cosa que convindria segons la pròpia responsable del Consorci d'Acció Social, i també incrementar els serveis i o el personal, que és una demanda molt lligada també a la qualitat dels serveis que oferim. A més, en l'últim Consell d'Alcaldes celebrat a principis d'octubre es va proposar que aquest 2016 només s'assumís una part dels costos, deixant pel 2017 l'objectiu d'assolir-ne la seva totalitat, fet que torna a posar damunt la taula quines són les prioritats d'alguns grups dels ajuntaments de la nostra comarca. Creiem que és d'una hipocresia absoluta incomplir amb les aportacions que nosaltres creiem mínimes però que marca la llei en relació a un aspecte tan delicat i complex com són els serveis socials. Nosaltres no som partidaris d'incomplir amb cap aportació a cap servei públic, però alhora ens preguntem quina és la raó perquè es congelin un pressupost en polítiques socials just en els moments més difícils per la greu situació de crisi que estem patint. Sabem que alguns ajuntaments que tenen una situació econòmica complicada, que és fruit de l'endeutament embogit, també és fruit d'una mala gestió de recursos i d'altres coses que potser ara no toca, però també sabem i demostrarem que és només una qüestió de voluntat política acabar amb aquest incompliment. I és per això que com a CUP Garrotxa fem una crida a tots els ajuntaments de la comarca perquè incorporin ja en aquests pressupostos del 2016 el cost real total dels serveis donats al seu municipi pel Consorci d'Acció Social. Que s'incompleixi l'acord del Consell d'Alcaldes de la comarca en aquest sentit de manera immediata i que es facin públics els números del 2009 per saber exactament quants diners s'han deixat d'ingressar a serveis socials. Perquè només és qüestió de voluntat política, perquè estem fartes de tants silencis i tanta hipocresia, perquè només reclamem uns mínims, que es compleixi la llei, perquè creiem que era de justícia que tothom conegués quina ha estat la situació de la nostra comarca en aquests darrers 6 anys i perquè a poc volem anar lluny.